De nou, des de Compromís Maestrat Esports volem crear espais de debat on la població pugui manifestar quines són les seues necessitats i quines són quina és la comarca que volen. El dissabte es van parlar de molts temes, entre d'ells de la falta de comunicacions de les nostres comarques, de la necessitat de tirar fora les oligarquies que exploten els nostres recursos i no tenen en compte el benestar de la població, i de la necessitat de posicionar la comarca i el moviment social i ciutadà com una prioritat que genere que totes les persones de la nostra comarca tinguin un vincle entre elles, tinguin una xarxa de contacte que creï unió entre els pobles de la comarca.